people. Vinga, doncs estem doncs aquí als estudis de Televisió de Piera amb una altra entrevista i avui estic content. Perquè quan ve l'Antoni Vilatant de Piera, amic i molt, molt, molt amic d'aquí de la Televisió de Piera, doncs és, doncs està més que contents que el tinguem en aquesta taula. Amic i molt estimat per tots els pierencs. Jordi Vallès, què tal? Home, quina rebuda. Oi? Què et semblava? Moltes gràcies. Home, sabia que érem amics, però home, m'impressiona. Molt bé, mam. Amics per sempre, per la meva part. Home, sí. I per la meva també, moltes escolta, gràcies. Aquí ara presentarem el teu llibre, mm-hmm. Per tota la comarca de l'Anoia, per tots els pierencs i pierenques, no sé si es veu per antena, sí que es veu, La gàbia invisible, mm-hmm. Parlarem del teu primer llibre. Correcte. Però si estàs d'acord amb mi, fem una mica enrere, rebobinem la cinta VHS, perquè tu vas començar aquí a Televisió de Piera, vas començar a Ràdio Piera. Parlem dels teus passos periodístics. A veure, jo vaig fer el batxillerat tecnològic, perquè a mi fins durant tota l'ESO m'havia anat molt bé els números, no? I allò que et diuen de... si això t'ha anat bé fins ara, segueix fent el mateix, no? Llavors vaig fer el batxillerat tecnològic. I vaig tenir la sort de començar a fer ràdio, a Ràdio Piera. Crec que anteriorment ja col·laborava amb vosaltres a la Televisió de Piera, quan abans es deia Piera Televisió, recordo. I la ràdio, i sort de la ràdio, perquè vaig veure que aquest món de la comunicació, d'explicar històries i de trobar un punt de comunió entre tots nosaltres m'agradava molt, ja sigui a través de l'humor, a través d'explicar alguna història, alguna anècdota, o simplement parlar per escoltar-nos i sentir-nos estimats, això m'agradava molt. I gràcies a haver fet ràdio vaig començar a fer periodisme. A periodisme vaig tenir la sort de conèixer grans profes, grans amics, i que, bueno, treballar amb mi vaig arribar a RAC1, vaig fer pràctiques amb el Toni Clapés, el versió RAC1, que segurament l'hauràs escoltat o molta gent el coneix, i estic molt content. Després sí que vaig passar una mica per MediaPro, fer una mica de màrqueting de continguts, ja no tant enfocat al periodisme pur, no?, per entendre'ns, però bueno, al cap i a la fi era redactar textos. I te n'emportes molts records d'aquella època. Bueno, clar, molts, i a més és increïble, perquè quan fas una cosa amb vocació, te n'adones que pots arribar a bons llocs, llocs on posicions de feina, relacions que un s'imaginaria que venen per sort o que et venen tocats per la mà de Déu amb una vareta màgica, i realment no, realment és fer una cosa amb convicció, amb ganes, i al final la gent es va creuant. Jo recordo quan vaig començar a Ràdio Piera vam fer una temporada amb tot l'equip, vam fer, diguéssim, que tot aquest trajecte del ni més ni menys, uh-huh. I després el Poca Broma, l'altre programa que vaig fer més en solitari, van ser 5 o 6 temporades. Jo ho feia perquè m'agradava. Com bé sabeu, la ràdio pública ho fas per voluntariat i no cobres ni un duro. I jo recordo que a mi els amics o la gent, o inclús la família, em deien, bueno, però què fas gastant els divendres, perquè a més era un programa en directe cada setmana, cada divendres, què fas gastant els divendres a la teva joventut? I jo pensava, amb tot el respecte, ocupa't de la teva i com els gastes tu. Jo ja me'ls gasto bé, no? A mi m'agrada. I al final, doncs, te n'adones que quan arribes als grans llocs, o per exemple al versió RAC1, no? Un lloc on tothom diria, oh, és la meva meta, no? Doncs jo he sigut, i te n'adones que tot és un procés, que de sort no n'hi ha cap, no hi ha res màgic, no és que algú t'hagi escollit. Bueno, clar, sí que quan vas fent el procés, fas ràdio, ho expliques als professors, al final els professors t'escullen, però vull dir, que no és una cosa màgica de que arriben els que arriben perquè estan tocats, no? És una manera, és una forma més normal, més mundana. Tu vas fent el que t'agrada, no pensant en l'objectiu, sinó disfrutant el moment del que fas, com els 5 anys que vaig fer ràdio, i al final, doncs, les coses van sortint. Com va ser treballar amb Clapés? Doncs molt gratificant. Però és dur, és dur. És dur, o sigui, que ell mateix exigia molt...
És, home, clar, quan estàs a aquest nivell d'audiència tens una, allò que diuen, no, un gran poder comporta una gran responsabilitat. Més que dur, era una persona amb molta responsabilitat i molt clar amb el programa que vol fer, el seu tipus de món que vol mostrar, i com que això, més o menys jo, a la meva manera, ja m'ho havia muntat anys enrere a Ràdio Piera amb el programa d'humor, doncs la veritat que vam sincronitzar molt bé i bé, vaig estar allà amb ell fent de guionista, vaig fer inclús algun reportatge en antena també, així que va ser una experiència molt, molt xula. Com dic, ara parlarem del llibre, però jo, n'escoltant-te, suposo que tu tens un gran record. Vas fer una entrevista, que pocs tenen la sort de fer aquesta entrevista per ràdio, a veure, que va ser amb l'Artur Mas. Sí. Com va ser allò de l'Artur Mas, expresident de la Generalitat de Catalunya? Com va arribar aquest moment? Com va ser aquest tràmit per arribar a l'Artur Mas? Sí, mira... Ara no te'n recordaves ara? No, ara no ho tenia... Avui no m'ha vingut al cap i de tant en tant ho recordo. Bueno, el que deia, són aquests moments que tu pots dir, bueno, són casualitat, doncs no, són sincronicitats, no? Causalitats. I... perquè has fet un treball previ que et porta al lloc. Va ser molt xulo, va ser, això recordo que va ser seminari de primer de carrera, per tant, jo devia tenir 19 anys, ara tinc 21, deu fer uns 5 anys. I va ser molt xulo perquè en el seminari érem un grup reduït, que això també anava bé per fer treballs en grup, érem uns 12, crec, i en aquell seminari ens van proposar la tutora de fer una revista. Una revista on havíem de fer entrevistes a, jo què sé, doncs a molts temes, no? Tant al món culinari català, recordo que en aquesta revista, a part d'entrevistar l'Artur Mas, vam entrevistar la Pilar Imbayés. Sí, veritat. Vam entrevistar també el germà de l'Albert Adrià, del Ferran Adrià, és a dir, vam entrevistar l'Albert Adrià. I aquí hi ha una anècdota molt, molt curiosa, per això que us deia de les sincronicitats, i és que l'Albert Adrià tenia un grup de restaurants que crec que amb la pandèmia l'ha hagut de tancar, que es deia El Barri. Tenia l'Hoja Santa, el Pacte, que era de fusió japonesa, després tenia el Tickets, que era un restaurant molt famós al costat de Plaça Espanya. Restaurants aquests de 120 euros al menú, 250 en maridatge, no? com un Roca, no? Sí, sí. O com el seu germà Ferran. I recordo que molt amablement ens van citar, però no ens van citar en els seus restaurants. Després sí que vam fer un tour. Ens van citar en un lloc que era el nou restaurant que estava creant l'Albert Adrià. Llavors, allò se'm va quedar gravat perquè vam entrar per una porta, diguéssim, d'obres, no? D'un edifici de Barcelona, uns baixos. Que tu pensaries, on... Tota una cantonada, no? On ens estan portant? I vaig veure tot el que és l'actual restaurant Enigma de l'Albert Adrià, tot fet amb suro, amb planxes de suro. És a dir, tot el restaurant recreat amb suro, cartró i tal. I l'entrevista a l'Albert Adrià la vam fer en una taula allà al costat. I una de les anècdotes que recordo és que quan vam acabar l'entrevista, que va ser l'endemà del Mobile World Congress, recordo que l'Albert Adrià ens diu: doncs ara, abans que us aixequeu, que sapigueu que aquí on estaves tu, Jordi, ahir estava sopant el Zuckerberg. Aquí on estàs tu, Andrea, que era una companya meva, que després va ser parella, va estar la Shakira. En aquesta cadira d'aquí va estar el Piqué. Llavors, clar, te'n vas amb una impressió de dir, ostres, no? Quines casualitats, no, el món? I l'Artur Mas, doncs, com em deies, va entrar a través de tot això, comunicacions, correus, gent coneguda, creuada entre l'equip, i vam arribar al seu despatx. Més que contenen de fer aquestes entrevistes, que si l'Albert, que si l'Artur, que si més personatges... Home, i tant, i inconscientment acabes aprenent moltes coses, no? Que després, jo a vegades penso, ostres, i això com ho sé? Doncs suposo que deu sortir de tot aquest caldo de cultiu tan xulo que va ser la universitat. I passen els anys, i de cop i volta... Arriba la pandèmia. Arriba la pandèmia, i em ve el Jordi el Vallès aquí a Televisió de Piera i em diu: Luqui, he fet això.
Dic, què has fet, Jordi? Dic, què has fet? Què és això d'un llibre, no? Sí, sí. Hauries d'estar treballant, no, fent un llibre. Doncs la Gàbia Invisible. Com va començar això? Doncs mira, justament va començar amb la pandèmia. Se'm va acabar la feina a Mediapro, que també vaig estar un temps allà. Bueno, lo típic, no? Ve la pandèmia, el president ens diu que haurem d'estar 2 setmanes a casa, la gent pensant això com ho aguantarem, jo interiorment pensant si són 2 setmanes ja dona gràcies pel merder que hi havia tot el món, i al final, mira, ja portem quasi un any i mig o dos. I em va venir un pensament molt... que ara amb el temps he vist que ha sigut encertat, no? Mentre molta gent tenia com aquesta tensió contra la vida de no ens mereixem això, som joves, tenim el dret de disfrutar, de sortir de festa, de viure, de viatjar. És com que m'he adonat que la gent de la meva edat, bueno, ja no tant la de la meva edat, sinó en general, és com que hem tingut com una tensió contra la realitat. I això ha provocat que cada vegada anem esperant més, i a mesura que es anava prorrogant, cada vegada més frustració. Llavors jo vaig pensar i dic, a veure, com puc sortir... O sigui, això és el que és, m'agradi o no m'agradi, com puc sortir d'aquí? I realment, en comptes de sortir exteriorment, vaig sortir interiorment. Llavors vaig dir, bueno, la situació és la que és, no depèn de mi que això canviï d'una setmana per l'altra o de les decisions del govern. I llavors, durant els anys de la universitat, jo havia anat fent apunts de pensaments que em venien en relació també, suposo, a coses que havia après a les entrevistes, això que hem parlat, perquè també vaig conèixer molta gent, molts professors, gent molt lúcida que t'ajuda a pensar i a tenir un objectiu clar a la vida, no? I bueno, i vaig pensar, em vaig trobar que ja havia netejat 1000 vegades tots els armaris de casa, ja estava tot ordenat, i quan ja va estar tot ordenat vaig dir, bueno, doncs ara m'ordeno a mi, no? I era com descarregar-me a memòria, espai lliure del disc de la ment, dic, ara ho poso en un paper, ho poso ordenat, i ho vaig començar, a escriure, suposo que... Sí, la pandèmia va començar a mitjans de març, això ho vaig començar a escriure a principis de maig, no? Quan deia que vaig tenir aquest clic de dir, bueno, no puc lluitar contra la vida. Si això segueix 2 anys més així, què? Què hem de fer? 2 anys amb tensió, vull dir, no val la pena. I a partir d'aquí vaig començar a fer el llibre. Et vas trobar en aquell moment inspirat en el moment de començar a escriure. Sí, clar, això, com el que diu la Marie Kondo, no? Quan ja tens la casa ordenada, llavors no tens res a ordenar, llavors t'has de començar a ordenar a tu mateix, doncs llavors vaig dir, ostres, tinc moltes coses, les vaig ordenant, però simplement va començar com... No et diré com per omplir el temps, però sí per ordenar una mica diferents pensaments que jo tenia escrits, i al final, amb els mesos, a l'agost de l'any passat, vaig dir, ostres, això potser ho puc ordenar amb capítols, després al setembre vaig dir, ostres, tinc suficients capítols, potser puc fer un llibre, i coses que jo li donava voltes, que sempre he tingut dintre, pensaments, no?, com pensaments relacionats amb la filosofia, amb l'espiritualitat, amb aquesta dimensió que crec que tenim, que som algo més enllà, que no només reaccionar a les circumstàncies del dia a dia, sinó que nosaltres, dintre d'un marge, hauríem d'intentar crear-les i que el món ens respongui el que volem i no lluitar i xocar contra el món, no?, com ens ha passat a la societat durant la pandèmia. I bé, el llibre va començar així. Suposo que estàs més que satisfet d'aquest llibre, del teu primer llibre, que jo crec, perquè està tenint bones vendes, segons em deia el Jordi. Sí, la veritat és que sí. Està sorprès, la veritat. Home, molt sorprès. Primer, per mi, per treure'l, perquè abans de començar el llibre, el que dèiem abans, que ens pensem que tot és màgia o que t'ha de tocar la vareta de Déu perquè tu facis una cosa, i jo també em pensava que, jo, clar, al fer periodisme pensava, ostres, que guai seria això de o tenir un programa de ràdio, però ja l'havia tingut i ja l'havia fet, que guai tenir un programa de tele, clar, però només arriben els millors, ostres, però potser un llibre, que xulo seria, però clar, no estic en el món del llibre. I al final me n'he adonat que el món del llibre no has d'estar en el món del llibre i llavors escrius, sinó que escrius i entres en el món, no? Que a vegades tenim els conceptes una mica
una mica canviats. I ara recordo quan l'edició en català, que és aquesta, va arribar a casa, ara farà 2 mesos, a mitjans de juliol, el vaig veure i em vaig ficar a plorar, perquè per mi l'èxit és que jo hagi aconseguit ordenar i treure el llibre. A partir d'aquí, tot el que vingui és un regal, és benvingut. Tu et veus el dia de Sant Jordi a Barcelona signant o què? Bueno, per què no? Doncs per què no? Quin mal fem, no? No, i tant. I tant que em veig. I bé, aquesta és l'edició en català. D'aquí poc ja sortirà l'edició en castellà. Si aneu a la web, lajaulainvisible.com, que és el domini, allà veureu que està programat per l'octubre. El podeu reservar ja en castellà, també, perquè us arribi el més aviat possible. El podeu comprar en català. I bé, hi teniu contingut també a les xarxes socials, a Instagram i a Facebook, @la.jaulainvisible. 283 pàgines. Tu creus que aquestes 283 pàgines estan bé per un llibre com aquest? O sigui, més no, aquestes és un número acceptat, o potser... Ostres, si n'hagués fet menys... Bueno, això és un gran dilema que he tingut. Divideixo el llibre en dos, en faig un, però al final, com que això serà l'inici d'una trilogia, com d'un viatge espiritual, no? Aquest primer llibre és La gàbia invisible, i després hi haurà Fora de la gàbia, i després Més enllà de la gàbia. O sigui, són com 3 passos, perquè m'han quedat moltes notes encara per ordenar, i al final vaig dir prou. El faig així, que em surti amb aquesta dimensió, i espero que sigui acceptat, perquè jo crec que és un missatge molt, molt necessari, i una cosa molt curiosa és que normalment la gent, o el que s'acostuma a fer és, ets periodista, tens molta vinculació en un món, saps molt de què va una temàtica, i llavors escrius un llibre. A mi em va passar completament al revés. Per això dic que l'èxit ja no són les ventes, que serien la recompensa, sinó que l'èxit és fer-lo. Perquè jo mai havia, tot i haver fet periodisme, mai havia llegit pràcticament, molt poc, més enllà dels llibres obligatoris. Recordo inclús a la universitat, durant 4 anys, no haver llegit, em dedicava a la ràdio, per tant, no llegia. I aquest llibre, o sigui, un cop el vaig tenir acabat, vaig pensar, ostres, jo crec que això val la pena exposar-ho i que la gent, doncs, li doni voltes, o potser li serveix per millorar el dia a dia, no? Com dic en el subtítol, que el dia a dia és un joc espiritual. Una mica en la dinàmica aquesta que deia, que no ens hem de deixar portar per les circumstàncies, sinó que nosaltres les hem de dominar dintre del que puguem, no? No sempre es pot, però moltes vegades més de les que ens pensem, realment es pot. I jo ho he comprovat. Primer, que es pot és que el llibre està aquí. Està aquí. I l'esteu veient. I això ja és una manera meva de sortir de la gàbia invisible, no? Per tant, jo he sortit de la gàbia invisible fent aquest llibre, jo em pensava que això no ho podia fer, que només ho feien els que ja estaven en el món, i ho he tret, i espero que això serveixi perquè molta més gent pugui sortir de les seves gàbies invisibles. N'hi ha moltes, hi ha la gàbia social, hi ha la gàbia familiar, inclús gàbies dintre d'una mateixa relació de parelles o d'un grup d'amics, o de tu mateix amb tu mateix també, no? I al final la gàbia invisible és això, és tot el que ens envolta i que no ens deixa ser realment allò que potencialment podem ser, no? Tots aquells pensaments, accions, reaccions que fem com a mode automàtic, perquè sempre ho hem fet així, o ens han dit que ha de ser així, però que si tu pares a pensar, dius, ostres, això m'està portant un bon resultat? Ah, no, però és que jo sempre ho faig així. Ja, però no, molt bé que ho facis així, però serveix d'alguna cosa. O sigui, l'argument és que sempre ho has fet així, perquè moltes vegades aquests pensaments, aquestes reaccions que tenim, les fem perquè les hem fet sempre. Però si pares a mirar els resultats, dius, potser que em faci unes altres, perquè vale que és el que he fet sempre, però realment no, això no em fa ser qui realment vull ser o tot allò que puc treure de mi, no? Anomenaves que hi ha moltes maneres de fer un llibre, la gàbia no sé què, la gàbia no sé quantos, aquesta gàbia. Et veus fent més gàbies com aquestes?
et veus? Home, em veig perquè estan programats, és a dir, estan programats. Les tens. Les tinc, el material, les idees, tot el que vull transmetre està escrit i, bueno, almenys guionitzat, no? Amb un índex als dos següents llibres. Per tant, és un missatge que m'agradarà transmetre a través de tres llibres, no? D'una trilogia, sí. Clar, llavors, permetem que aquesta és la metàfora del llibre i una mica, si vols, la gràcia, que és que cada capítol ho enfoco com si fos un barrot d'aquesta gàbia que hem d'arrencar per realment sortir de la gàbia i fer el dia a dia com qui realment som. Què vol dir com qui realment som? No vol dir necessàriament... qui vol ser futbolista, doncs, si no arribo a ser futbolista és que no he sortit de la gàbia, no? No. Sortir de la gàbia vol dir, tu sents que això ho has de fer així o ho has de dir així, doncs fes-ho. Després la gent, com et respongui, és cosa de la gent. No et condiciones per les circumstàncies, per la gent, és a dir, no només és un resultat factible o pràctic, com pot ser que jo he tret un llibre, no? Que també és la meva manera de sortir de la gàbia, com he dit, sinó que també és una manera de relacionar-nos. En Jordi el Vallès, com veieu, aquí jo tinc el seu llibre a la mà, és un llibre que s'ha fet realitat per ell mateix, la veritat, però ell l'ha tingut que suar i molt, perquè pressupost zero, res, des de zero. I ell ho ha escrit, pàgines, tot enquadernat, tot. Com t'ho has fet per tenir aquest llibre tan maco? On has anat a parar? A quines ajudes has tingut que buscar? Doncs mira, un cop tenia el manuscrit, diguéssim, el text escrit, llegir-me'l moltes vegades, ordenar-ho. Jo crec que si realment el primer manuscrit que jo vaig determinar com a definitiu és el que ara s'estigués venent, la gent no entendria res. És a dir, vaig haver de fer un gran esforç per intentar llegir-ho com si no fos jo, perquè jo sabia el que vull dir, no? I tot i així, això és un treball difícil que vaig fer 3 o 4 lectures i retocant el llibre. Després, la correcció. Vaig buscar una empresa que el corregís, que el maquetés, és a dir, que fiqués els espais, les tabulacions, el número de pàgina i tot perfecte. Després, una altra empresa que em fes la portada i una altra que m'ho imprimés. I el pressupost, doncs, bueno... Estàs sortint el meu o estàs del que estàs venent? Sobre la marxa del que estic venent i per arribar a tenir aquesta primera edició o els primers exemplars, doncs, bueno, del que havia anat estalviant i del que guanyo també amb la feina. Et veus un escriptor puro y hecho? Doncs no ho sé, perquè com dic a la presentació d'aquí, no? Que normalment la gent diu, doncs vaig estudiar això, després vaig fer això, tal any vaig fer l'altre. Jo recordo que a l'època de la ràdio, a mi m'encanta, bàsicament el que m'agrada és la comunicació. Per tant, jo crec que un bon comunicador, si li agrada comunicar, té vocació i té passió, si té una càmera entre mans, farà una bona foto. Si té un micròfon, farà una bona locució. Si té un paper, farà un bon escrit. Perquè al final, quan a tu t'agrada comunicar, diguéssim que si jo agafo una càmera i faig una foto, la foto és el resultat de com jo he interpretat que aquella realitat s'ha de mostrar. I la ràdio igual, i un llibre igual. Per tant, ja m'ho han preguntat, em considero escriptor? No ho sé, jo em considero comunicador. En el seu moment vaig fer ràdio, ara aquest moment de la vida m'ha portat a escriure i seguiré escrivint. I comunicador, deixem-ho així. Digue'm una pàgina. Una pàgina... 178. 178, per què m'has triat aquesta? No ho sé. Busquem aquesta pàgina. Te'n recordes, potser, d'aquest tros. A la casa del reconeixement no hi ha baixos ni primer pis. Realment no hi ha una casa. Només hi ha unes falses columnes que fan creure que la casa té una altura, quan realment només hi ha un àtic mig destartalat. Sí, això
Mira, doncs abans ho parlàvem, no?, de l'èxit, del reconeixement, de com et sents en el llibre. Aquí, en aquest capítol, parlo de l'èxit i el reconeixement i tal com ho veig jo i com ho he vist també a molta gent, l'èxit, moltes vegades jo crec que estem equivocats i ens hem cregut que l'èxit és la manera en què ens reconeixen els altres. És a dir, arribes a una bona feina, tens èxit. Et guanyes molt bé la vida amb la feina, tens èxit. Jo crec que això és molt simplista, és a dir, jo em puc guanyar molt bé la vida, jo què sé, d'osteòpata, i no tinc res contra els osteòpates, em puc guanyar 100.000 euros a l'any, però jo no tindré èxit, clar. Perquè és que, vale, sí, tinc molts diners, puc guanyar molts diners, clar, però no és el que m'omple. Llavors, el que explico en el capítol, l'èxit és quan tu fas allò que a tu t'agrada fer i també és una cosa molt personal. El que no és personal és el reconeixement, que va després de l'èxit. És a dir, la gent, en teoria, sempre ens hem pensat que quan tens molt reconeixement i molta gent et coneix, llavors tens èxit. No, jo crec que primer ve l'èxit i com que tenir èxit vol dir ser tu, o haver actuat, o haver fet un producte, o un llibre, o un programa de ràdio, o qualsevol cosa, o la teva empresa. Això és ser èxit, és a dir, èxit, no? Has sortit el que tu ets. Si això és bo, després ve el reconeixement, perquè la gent mira allò que tu has fet. Per tant, crec que aquests conceptes els tenim una mica perduts, una mica liats. 283 pàgines. Suposo que aquestes 283 pàgines, com has dit, te les has llegit, te l'has tornat a llegir, te l'has requet a llegir, sí. Però a l'hora d'escriure tenies alguna mania? Ostres, avui ho faré a la tarda, avui només ho faré a partir de les 4. Manies en tenies a l'hora d'escriure? Sí, manies... horaris no tenia. És a dir, depèn, hi ha gent que li va bé tenir un horari, és a dir, a les 4 em poso, de 4 a 7 o de 4 a 8. No, jo en aquest cas no tenia això, és a dir, jo anava fent el dia, el que hagués de fer, li anava donant voltes a temes que em venien, a com els podia explicar, com els podia ordenar, després a quin capítol o abans a quin altre capítol podien anar perquè tot tingués un fil dintre del llibre, i realment escrivia quan em venia. Què passa? Que quan em venia el 80% del llibre, no t'exagero, ha estat escrit entre les 3 de la matinada i les 5. Què dius ara? És la millor hora sí. Per escriure. Es veu que bueno, jo m'hi vaig trobar, jo a vegades em despertava i em ficava a escriure. I venia ma mare a l'habitació i em deia, però què estàs fent? I jo, calla, un moment. I a vegades em desconcentrava, no? com si perdés el fil del que volia escriure. I després he vist que, clar, jo primer tot ho he experimentat per mi, no? Com deia, és a dir, jo no he llegit llibres i llavors el que m'ha semblat millor ho he escrit. És a dir, allò que jo creia que era evident per la meva experiència de vida, a la universitat, ho he plasmat a un llibre. Llavors, clar, al tenir el llibre vaig pensar, hi ha més gent que escriu sobre això, llavors vaig veure que hi havia un món immens, no?, sobre l'espiritualitat o la filosofia o l'autoconeixement, un món immens. Però, clar, jo en aquells moments deia, bueno, són les 4, i escrivia. I la veritat que és una sensació molt curiosa, perquè es veu que diuen que és bona hora, per què? Doncs perquè la gent que acaba tard el dia és tan tard que ja no hi és, i la gent que el comença d'hora és tan d'hora que encara no hi és, tampoc. Yeah. Llavors, és una hora que bueno, molta gent li vol donar connotacions màgiques a les 4 i 20, no ho sé, el que passa és que és una bona hora, i a més és curiós, una cosa que em passava escrivint, és que quan escrivia, una sensació que tant de bo la gent surti de la gàbia i dediqui el temps i la seva energia en fer el que li agrada fer, que llavors l'experimentareu, que és una sensació, almenys, quan jo escrivia, no tenia ni son, ni gana, ni fred, ni calor, és a dir, és com és com si els sentits desapareixessin i jo en aquell moment estava en aquell moment,
concentrat en allò, al meu escriptori de l'habitació, la cadira, la taula i el paper, perquè escrivia a mà abans de passar-ho a l'ordinador. I això és una cosa que li segueixo donant voltes, dic, ostres, dic, això sí que s'apropa més a la felicitat que no pas que et facin un regal. Quan et fan un regal no és feliç, estàs content. Vull dir, no ens equivoquem. Home, et vas emocionar, això ja és molt. Home, això sí, em vaig... Inclús m'emocionava escrivint perquè pensava, dic, com és que no tinc ni gana ni son? Ni... És com si de cop i volta desconnectés del món i allò ho escrivís. La veritat que jo ho parlo amb la meva família, no? Que em deien, què feies escrivint a les 4 de la nit? Dic, no ho sé. No ho sé què feia, però el cas és que em sortia així i em segueix sortint així. Jo la tranquil·litat de la nit, el silenci... Sí, jo crec que és un seguit de casuístiques. També el cervell no està amb el ritme frenètic del dia a dia, sinó que està en un estat més relaxat, no hi ha soroll... No ho sé el que és, jo crec que això hi ajuda. El cas és que a mi m'ha sortit així, si em pregunten el per què puc explicar el que estic explicant, no sé per què a les 4 de la nit, hi ha moltes teories, jo això de les 4 de la nit em passava ja abans de saber res, per tant, puc dir que és una bona hora, i quan la gent aconsegueixi sortir de la gàbia i es dediqui, com dic, a posar energia i passió en fer el que volen, doncs que no els hi estranyi si de cop i volta es desperten i es fiquen a treballar de 3 a 5 de la matinada. És normal, és un bon moment. És un llibre, La gàbia invisible, que hi ha 100 llibres, n'has fet 100 en català. Sí, la primera edició en català. La primera edició en català, 100 llibres. La gent, el Vilatà de Piera o de la comarca o d'arreu, de l'Anoia, Baix Llobregat, qui estigui veient aquesta entrevista, on el poden comprar, on el poden adquirir? Com ho han de fer? Doncs mira, podeu entrar a la web www.lajaulainvisible.com en castellà, perquè el gran públic està en castellà i aquest llibre d'aquí un mes, com us he comentat abans, estarà en castellà, que ja el podeu reservar, ja el podeu comprar en català o reservar en castellà a la web. També ens podeu seguir, ja ho saps, tu, Luqui, Facebook, Instagram, que vaig penjant també fragments del llibre i comentaris, i comprar-lo físicament a Piera, pels que sou de la comarca i que ara esteu seguint aquesta entrevista, doncs de moment a Piera. Ja em aniré expandint, perquè tot just fa un mes i ha sigut estiu i clar, al ser vacances tampoc podia anar a picar a les portes de moltes llibreries. Em aniré extenent doncs, per Capellades, Vallbona, Igualada, Manresa, tota la zona del voltant, fins a arribar a tot Catalunya. Jo me'n recordo d'una conversa que vaig tenir amb tu fa poc, que et vaig dir, vull que aquest llibre es vengui a tots els pobles de Catalunya. Sí, veritat. Doncs, de moment a Piera s'ha venut, es pot comprar a la llibreria del Mau, a Alfil, es diu, a la llibreria Alfil, i a la Fanny també. I si no ho trobeu al vostre poble, sigui Capellades, Igualada, on sigui, a la web, lajaulainvisible.com, i allà us arribarà en 24 o 48 hores. I ara està en català, com deia, i aviat, també ho acabes de comentar, en castellà, tu. 500 llibres en aquesta... Sí, faré una edició més àmplia. Més àmplia, perquè molta gent me l'ha demanat en castellà, inclús gent de la família, no?, que m'ha dit, no, quan el tinguis en castellà. Bueno. Doncs l'haurem de fer en castellà, perquè si això ja passa a la família, en comptes d'emprenyar-me de per què no me'l compren en català, vol dir que si em passa a la família, què no passarà fora, no? Per tant, millor fer-lo en castellà, ja el tinc traduït, i ara mateix, en aquests moments, 14 de setembre estem, no? Sí, 14, a mitjans de setembre, doncs ja s'està fent la portada, la correcció professional i la maquetació per treure, doncs sí, la següent edició i tirada en castellà. Tu t'imagines que potser algun escriptor de renom el vegi, se'l llegeixi i el porti amb un altre editorial i tal, i tal, i tal. Hòstia, que el volem en francès, el volem en anglès. Ara que el tradueixin ells, eh? Però tu t'ho veus, tu ho veus? T'ho imagines? Home, si la pregunta és m'hi veig, és a dir... I per què no? M'hi he visualitzat. Com arribarà? Jo faré tot el possible perquè arribi. Al final les coses, com comentàvem abans,
Com... És a dir, com arriben? No t'has de preocupar pel com. Tu has de fer allò que a cada moment saps i deus i sents que has de fer. Després els coms, doncs, bueno, poden ser variables, no? És com allò que es diu que no hi ha una sola veritat, doncs tampoc hi ha un sol camí per arribar a un punt. Ara, lo important és que si a tu t'agrada fer allò que fas, al final arribaràs. Per tant, veure-m'hi, sí, i tant, m'encantaria que aquest llibre arribés a molta gent i sobretot a gent jove de la meva edat, de 24 anys, inclús més joves, no?, des de que comencen el batxillerat, perquè moltes vegades hi ha aquest pensament de dir què estic fent, què he vingut a fer, jo ara 2 anys de batxillerat, després 4 anys de carrera per no sé si trobaré feina, doncs bueno, el món està canviant, per sort hi ha més facilitats que mai per tu crear-te la teva mateixa feina, que no vol dir que sigui l'únic camí, perquè tu pots anar a treballar i estar encantat. Ara, si no trobes quin lloc t'agrada i pots estar encantat de dedicar-hi les 8 hores, dedica-te-les a tu i crea allò que... A mi m'ha sortit un llibre, però a qualsevol altre li pot sortir una empresa del que sigui, un local, una idea, el que sigui. Llavors, l'important és que... Des de ben joves entenguem que avui en dia ja la tecnologia et permet fer virgueries des de l'ordinador de casa. Això sí, per molt que la tecnologia ens doni moltes facilitats, si no t'agrada prou sempre trobaràs excuses. És a dir, això està clar. Per tant, la clau és que t'agradi. Si t'agrada, sigui més complicat o més fàcil, que fàcil no és, vull dir, no vull desanimar, però no és fàcil i nosaltres ho sabem bé, al final surt. L'important és que dediquem el temps del nostre dia a dia a fer el que ens agrada i que no pensem en l'objectiu, és a dir, que tinguem una direcció clara, però que no tinguem, igual que dèiem abans, tenir tensió contra la vida i contra el que està passant, que no tinguem tensió contra el que volem aconseguir, sinó que mentre estiguem fent el que ens agrada ja sentim que allò ja és un objectiu en si, no? Jordi El Vallès, jo estic molt content que avui estiguis aquí als estudis a Televisió de Piera, recorda que és casa teva, no ho oblidis mai. I tant, aquí vam començar. Que ens presentem aquest llibre... Vaja, i tant. Que presentem aquest llibre... I seguim. Que aquí vaig començar, aquí estic... Ja, aquí seguirem. I seguirem. Una gran família, Piera Televisió. Moltes gràcies, Luqui. I molta sort, molta merda, i que no sigui l'únic, que sigui molts i molts, molts més. Moltes gràcies. Felicitats. Moltes gràcies, Luqui. Jordi El Vallès, amic, pierenc, periodista i escriptor, doncs que avui ens ha presentat aquest llibre fantàstic de 283 pàgines que no us podeu perdre perquè val molt la pena conèixer la història que hi ha dintre d'aquest llibre. Jo estoy en ello, me l'estic llegint. Vinga, fins la propera, aquí a TV Piera, amb una altra entrevista. Passi-ho bé. Show people!